100.000 persones sense feina. 50.000 aturats sense cap ajut. 4 anys i cap escola bressol pública nova. La Generalitat deu més de 300 milions a Barcelona. No fotem. Impulsarem 30.000 nous llocs de treball. Ampliarem la renda garantida a 17.000 infants en risc d'exclusió. Rebaixarem de nou el preu de la T10. Les barcelonines i els barcelonins rebem molts cops cada dia. I jo no ho penso consentir. Per això m'he compromès amb un pla i un equip de govern.